Avui en dia, a Catalunya, moltes persones no poden fer front a les factures de llum, aigua o gas. Aquesta situació s'anomena pobresa energètica i un dels col·lectius més vulnerables és el de la gent gran. Avui, aquí, a la Nit dels Savis, en parlem. Tot preparat? Sí? Comencem. La pobresa o precarietat energètica és la dificultat o la incapacitat de mantenir l'habitatge en unes condicions adequades de temperatura a un preu just. L'accés a l'energia està directament lligat al benestar de les persones. Malgrat aquest caràcter bàsic, cada vegada trobem més persones que pateixen pobresa energètica. En aquest fenomen hi intervenen, fonamentalment, factors com el preu de l'energia, els ingressos econòmics i les condicions de l'habitatge. Es calcula que més d'un 15% de la població espanyola pateix pobresa energètica. A Catalunya, el 10,9% de les llars declaren que no poden mantenir l'habitatge a una temperatura adequada. Per parlar del tema de la pobresa energètica, avui ens acompanyen el Xavier Pallarès, que és de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, també la Carme Freixa, que és coordinadora de la taula Pobresa Energètica de Terrassa, el Rafael Casal, que és sotspresident del Casal Gent Gran de Can Aurell, i Marià Gallego, que és el president de Creu Roja. També avui ens acompanyen tota una sèrie de persones de la ciutat de Terrassa que estan interessades en saber més de la pobresa energètica. Primer de tot, anem a aclarir uns temes que crec que són importants a saber. Què és pobresa? La definició de pobresa és la manca de recursos per satisfer necessitats bàsiques que influeixen en la qualitat de vida de les persones. Per tant, llavors, la pobresa energètica és la combinació de baixos ingressos, preus de l'energia en augment i nivells deficients d'eficiència energètica en l'habitatge. Primer de tot, anem a parlar amb el Xavier. El Xavier ve de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. M'agradaria saber qui sou, què feu, quins són els vostres objectius, Xavier. L'Aliança contra la Pobresa Energètica és un col·lectiu que neix amb l'objectiu de garantir l'accés universal als serveis bàsics i denunciar a les administracions i a les empreses multinacionals de l'energia pel seu immobilisme per fer front al tema de la pobresa energètica. Està format per diferents col·lectius que d'una manera o d'una altra estan relacionats amb el tema de pobresa, ja sigui perquè l'estan patint, la plataforma per l'efecte de la hipoteca, gent parats, associacions de veïns o altres entitats que treballen per temes d'eficiència energètica, com pot ser la Xarxa per la Sobirania Energètica i d'altres. Suposo que són quasi totes entitats socials que es mouen per una millor qualitat de vida de tothom. Sí. Tenim clar que els factors que causen la pobresa energètica són, primer, la renda familiar, el preu de l'energia i també l'eficiència de l'habitatge. Això està el que repercuteix més és amb el gas, la llum i l'aigua. Però voldríem saber, Marià, quins són els col·lectius més vulnerables que podem trobar. Bueno, com bé dèieu, un col·lectiu important és la gent gran, però en aquests moments també trobem molta gent jove que per causes diverses ha arribat a l'atur, se li han acabat prestacions i també tenen dificultats importants per fer front a les despeses normals de qualsevol família. Suposo que, Marià, que arrel de la crisi, que ja fa un temps que ens arrossega tots plegats, suposo que la pobresa energètica malauradament ha crescut més. Ha crescut indubtablement de forma exponencial, igual que tots els problemes econòmics de les famílies que han vist reduïts els seus ingressos, uns i altres, com en aquest cas la gent gran, que és el tema que avui ens ocupa, perquè han hagut d'ajudar els fills, i moltes vegades fills i nets i tota la família, que fa molts anys que es havien emancipat i que actualment, per la manca de recursos i el lligam d'hipoteques importants, han hagut d'anar a refugiar-se o a demanar aixopluc a casa dels pares, els avis en aquest cas. Els avis, la gent gran aquesta, que malauradament estan patint aquesta crisi de la pobresa energètica, i el que potser ens pot explicar una mica més el Rafael, com està més proper amb la gent gran, amb el casal de la gent gran de Can Aurell, com ho viviu, com ho detectem, no detectem, com ho viu el casal de gent gran? Home, detectar aquestes situacions és molt difícil. Primera, perquè moltes d'aquestes persones no venen pel casal.
I la població de cada casal és diferent. No és el mateix la població de Can Aurell, la població de l'Anna Murià situat en el centre de Terrassa, que altres casals situats a la Maurina, a les Arenes, Can Boada, Grup Guadalhorce... És molt diferent a cada barri. Ara, hi ha dos factors que s'han de tenir molt en compte. Un, eren tres, però un no l'he dit perquè ja l'ha dit el Marià. El primer és que hi ha moltes pensions baixes i moltes pensions de viduïtat. I el problema de les vídues és greu, perquè s'ajunten dues coses. Són viudes i jubilades. I el segon factor és que fa molt temps que viuen a un domicili, aquell domicili s'ha anat fent vell, va tenint cada any més desperfectes, no es pot arreglar i l'aire entra per tot arreu, hi ha deguters, hi ha coses que amb les pensions que tenen no es poden arreglar. Per tant, aquesta és la situació de la gent gran a Terrassa. Donada aquesta situació que molt bé esteu explicant, l'Ajuntament va voler donar un pas més endavant i llavors es va crear la taula de la pobresa energètica de Terrassa. La Carme és la coordinadora. Explica'ns una miqueta quins van ser els motius de començar, els objectius i el perquè de tot plegat, Carme. Bueno, la taula neix dintre del que es diu el Fòrum Social de Ciutadania, que neix precisament per intentar fer front a una crisi imposada, perquè diguem-ne que els grans oligopolis van tindre despeses més enllà de les nostres possibilitats. No és que vam ser nosaltres els que vam fer més despeses, sinó que van ser ells que van fer despeses que després el conjunt de la població no ha pogut assumir perquè ells volen continuar guanyant exactament el mateix. No? Però aquestes despeses, perdona, les hem de pagar entre tots? Bueno, ja ho estem fent, no? De fet, hem pagat la recuperació d'una sèrie de bancs que potser el que hauríem d'haver fet és com a Islàndia, que els van posar tots a la presó, no? Uh-huh. I no reconèixer la deuta, i etcètera, etcètera, o com va fer Latinoamèrica en el seu moment, que va decidir que no reconeixia la deuta i que demanava la condonació de la deuta. O com va fer Alemanya, encara que no se'n recorda, que Europa, per dues vegades, el conjunt d'Europa li va perdonar la deuta que tenia amb la resta d'Europa. Aquí, Carme, encara que ara ens estiguin manant econòmicament. Aquí, Carme, no ho fem i per això hem fet la taula. Aviam què podem fer, no? Llavors, a dintre del Fòrum Social de Ciutadania, que tracta diferents problemàtiques que venen arrel de la crisi, una que es va crear i que va començar a caminar a principis de 2014 és la taula de la pobresa energètica. En aquesta taula que hi ha doncs, diferents entitats, algunes de les quals ja estan aquí, i altres doncs, serien Creu Roja, la Càtedra UNESCO, diferents entitats socials i també gent de l'Ajuntament, especialista en medi ambient, etc. No? Llavors s'ha anat intentant arribar a una sèrie d'acords per portar endavant una sèrie d'accions, algunes de les quals ja s'han realitzat, altres estem camí de realitzar-les. Si vols, t'hi faig una pinzellada. O fes una pinzellada, pinta'ns una mica el panorama. Doncs mira, en primer lloc, hi ha una cosa que jo vull dir, i la dic ja quasi a títol personal. Tenies gana, ja m'ho has dit abans, Carme, que vull dir-ho. No, és una qüestió que jo crec que és molt important i que està en el fons de tot. I suposo que alguns membres de la taula hi estaran d'acord, i si no, ho deixo aquí per debatre. La diferència entre tindre les energies de les necessitats bàsiques municipalitzades o no és la diferència entre una gran crisi i una crisi més continguda. Què vol dir això? Que, per exemple, doncs, una de les accions que es va acordar dintre de la taula de pobresa energètica va ser tot el tema de l'aigua. El tema de l'aigua, perquè hi ha la Fundació La Mina i les aigües de la mina, doncs l'aigua és municipal i fa una concessió per X anys. Per tant, l'empresa aquesta, o qui fos, és igual, ve obligada, com en altres llocs on la municipalitat té la propietat, a arribar a acords que beneficin el conjunt de la ciutadania. I, evidentment, a tindre guanys, que per això és una empresa. Ningú discuteix que hi han d'haver-hi guanys, però sí uns guanys que no facin que una part de la ciutadania s'empobreixi. En aquests moments, l'acció que s'ha posat en marxa per l'aigua per tothom és, primera, una sèrie de mesures de contenció energètica, que això la gent, amb el tema de l'estalvi de l'aigua, fa molt bé, i, per l'altra banda, la Fundació La Mina s'ha posat en marxa, mira, en aquests moments, diguem-ne que hi ha
una reducció del 90% de la quota fixa, i ho dic així específicament perquè la gent que ens està escoltant, doncs que també sàpiga que pot anar a serveis socials o pot anar a la Fundació La Mina i demanar-ho, llavors l'enviaran cap a serveis socials farà un informe i la Fundació La Mina li farà aquestes avantatges, no? En aquests moments, aquesta reducció de la quota fixa del rebut la utilitzen 1.300 unitats familiars. Llavors, a partir del juny d'aquest any, s'ha posat també en marxa que la possibilitat d'ampliar la base de les condicions d'accés a aquesta tarifa, i en aquests moments calculem nosaltres que hi ha unes 8.000 persones que es podrien, bueno, 8.000 llars, diguem-ne, que es podrien beneficiar d'això. Per què? Perquè a més la Fundació, l'empresa de les Aigües de la Mina, el que ha creat és un fons social de l'aigua. Aquest fons social de l'aigua permet que, a més de la part fixa, el primer tram del cost del rebut, també hi ha una part subvencionada. Per tant, això significa que en el tema de l'aigua hem avançat molt perquè la gent pugui tindre un bé necessari, que és l'aigua, que significa poder coure aliments, significa poder rentar-te, significa poder tindre una bona higiene, etc. I significa fins i tot poder tindre una planta que t'alegri la vista i et faci millor oxigen a casa. No? Aquest apartat que m'estàs comentant de l'aigua ve donat gràcies a la taula de la pobresa energètica de Terrassa? Això és un acord que es va arribar per múltiples raons. Una d'elles, per això deia, perquè la base està en que la municipalitat té la propietat de l'aigua i, per tant, doncs, l'empresa té que negociar amb els representants de la ciutadania per arribar a uns acords que beneficiïn el conjunt de la ciutadania. Val? I, per l'altra banda, perquè sí, era una de les coses que es va plantejar a la taula, el tema de l'aigua. En el tema de les tarifes elèctriques, doncs, com molt bé saben els de la plataforma, hi ha uns grans oligopolis que el que s'està donant la paradoxa en aquests moments, no aquí, sinó tot arreu, és que els ajuntaments fan una despesa brutal per pagar aquests rebuts d'aquesta gent que va a serveis socials, i serveis socials doncs, cobreix aquests rebuts d'aquesta gent que no pot pagar, i les empreses ho cobren. Tot sencer i s'ho mengen tot sencer. A la segona part en parlarem, el Xavier ens explicarà més clar d'aquestes empreses, perquè cada vegada hi ha més pobresa energètica i cada vegada hi ha més milionaris. Exacte, i llavors, altres coses que s'estan fent en aquests moments. S'han fet uns tallers per voluntariat de la Federació d'Associacions de Veïns, que també està a la taula, de les entitats i tot el personal municipal que té a veure amb serveis socials, perquè sàpiguin atendre o sàpiguin detectar pobresa energètica més ràpid i sàpiguin ja donar consells, derivar, etc. Després d'això, un altre dels acords va ser doncs, intentar que les elèctriques se sentin a negociar i de fet, Endesa ens ha donat resposta i estem pendents d'una data per poder-nos assentar a negociar. En aquest punt que estàs explicant, m'agradaria que tant el Rafael, el Marià i el Xavier, que estan a la taula també, que també ho opinéssiu, perquè sí que és bo que amb la mina d'aigües s'ha treballat i s'ha aconseguit aquest acord, i ara, com deies, Carme, ara tenim sobre la taula les elèctriques. Ens quedarem enrampats o no? O què passarà? Aviam, jo diria, em refereixo a allò de l'aigua. Han fet un tríptic molt maco, però parla de tantes coses que la gent gran ens costa una miqueta d'entendre. Parla de la tarifa social de l'aigua, tot seguit del fons socials de l'aigua, del cànon social de l'aigua, dels ajuts d'urgència social i al final un protocol. Clar, jo diria que a la gent gran ens costa una miqueta de distingir tantes coses. I no n'hi ha prou que es faci un tríptic, és a dir, o es munten xerrades a tots els casals per arribar a la gent de baix, i després els del casal tampoc hi van, la xerrada, perquè s'estimen més fer altres coses dintre del casal. Però la campanya jo diria que està ben feta, però que no ha arribat al públic en general, jo diria que no ha arribat. Ja intentarem trobar altres maneres de difondre, però també és cert... De fet, ha sortit més bé cap a l'estiu, i clar, que no es quedi només amb una cosa que surt a l'estiu. Per això jo ho estava dient d'una manera molt resumida, perquè la gent entengués que si tens dificultats de pagament amb l'aigua, saps que pots anar a serveis socials o pots anar a la Fundació La Mina, que hi ha una tarifa social de l'aigua que et rebaixa una part del rebut, però que a més, en aquests moments, també s'ha ampliat més a través d'aquest fons social de l'aigua, amb la qual cosa una part del primer tram que tu gastes també et pot ser rebaixat. Això ja ho he llegit, ja ho sé. El problema és fer-ho arribar a la gent.
Això ja ho tenim. I, per exemple, ara que estan renovant les parades d'autobús, hi ha unes pantalletes, no sé si es podrien aprofitar perquè sortís algun missatge a la parada d'autobús. Una bona idea. Jo crec que la taula és el que estem fent aquí. També tenim una taula i aquestes idees, com diu el Rafel, són bones. La Carme ja ho està apuntant per passar el party, que diuen. Llavors, a mi m'agradaria també el Xavier i el Marià, com estan a la taula, com veieu? Avancem, no avancem? Només és aigua, elèctriques? Xavier. Ara, d'entrada, és complicat que una taula local pugui resoldre el problema de la pobresa energètica. Sí que pot fer una taula local el que s'està fent a la de Terrassa, que és establir els protocols per a que les empreses subministradores almenys no tallin subministrament de les llars que no estan fent front a les despeses energètiques. Això ja es fa, eh? Això, perquè no... Este objectiu és prou important per fer la taula una taula local. I el segon que s'hauria d'intentar aconseguir dins la taula de Terrassa és que part d'este deute que tenen les llars que no vulnerables, que no poden pagar les seves factures, si part d'este deute que és condonat per les mateixes empreses subministradores amb la justificació dels grans beneficis que tenen, pues seria un pas molt gran. Passa que dic que està una taula que està limitada perquè depenen de lleis de si a nivell català com a nivell espanyol. Després parlarem de les lleis, però també jo voldria saber una miqueta com, Maria, com podem detectar aquest col·lectiu de persones que pateixen aquesta pobresa energètica? Perquè entenc, no és fàcil anar a l'Ajuntament, a la mina, o on sigui, dir, tinc pobresa energètica, no puc endollar l'estufa, no puc menjar. Com ho podem fer, això? És complicat, però realment nosaltres tenim més de 100 voluntaris que estan fent projectes diversos adreçats exclusivament a gent gran, i entre aquests projectes hi ha visites a persones de mobilitat reduïda, que sabem que no surten de casa o tenen dificultats per sortir de casa, i moltes vegades, anant amb un altre objectiu, acabes detectant necessitats més de les que era l'objectiu primer d'aquesta visita. Aleshores, hi ha això, hi ha la possibilitat de que els veïns de l'escala, quan saben que hi ha un veí que no pot sortir o que té dificultats, que ho facin saber, que ens ho facin saber a Creu Roja, que ho facin saber a serveis socials, vol dir que en aquest cas, tant o qualsevol altra entitat, però... El camí seria aquest. Llavors, des de l'Ajuntament, el que diu el Marià, agafo la paraula, Marià, que des de l'Ajuntament, clar, serveis socials té un pes important, les assistentes socials, Carme. No, clar, els serveis socials que van més enllà d'assistentes socials. Els serveis socials tenen diferents serveis, diferents apartats, llavors, evidentment, hi ha les treballadores familiars que poden detectar moltes coses, hi ha el servei d'assistència domiciliària, que també detecta moltes altres, i després les assistentes socials als barris i els serveis centrals. És a dir, que tot això fa un conglomerat que en aquests moments està servint de barrera perquè molta gent que estaria amb la pobresa més absoluta en aquests moments tingui les necessitats més bàsiques cobertes, tant les del menjar com les de l'energia. Per una banda, perquè s'han establert els protocols perquè no es tallin les llums ni els gasos, i per l'altra banda perquè el de l'aigua està solucionat. I després aquí entra tot un operatiu també de l'habitatge social, d'ajuts per l'habitatge, perquè en aquests moments estem, crec que són 365.000 euros en aquest primer semestre, amb ajuts per tenir un habitatge de lloguer o per poder accedir a un habitatge, vull dir que és un operatiu molt gran. I després hi ha tot l'altre operatiu que té a veure amb l'operatiu de que la gent mengi com a mínim una vegada bé al dia equilibradament, que les criatures tinguin també assegurat una sèrie d'ingestes de tots els nutrients que els hi fa falta al llarg del dia, etc. Tot això vol dir una mobilització molt gran i un pes que recau sobre els serveis socials molt gran, perquè de fet és qui més ho pot detectar, i que la gent, a més, jo crec que han d'entendre, perquè en aquest país diguem-ne que la pobresa va ser molt mal vista, no? És allò, mira, ahir estava en un congrés de dones i empreses, i una de les dones deia, és que abans, quan tu et quedaves sense treball, et deien, no ho diguis,
diguis. Clar, i ella deia, llavors, com algú podia trobar un treball si no ho deia? Però clar, era com vergonyós, no? Era una lacra. I una mica està en situació de pobresa, que no ser pobre, perquè ningú és pobre perquè vol, perquè no? Vol. Sinó perquè li han portat una sèrie de circumstàncies, no és una cosa que s'hagi d'amagar, sinó que per això, per sort, hi ha aquestes estructures de l'administració que garanteixen, via associacions o via les pròpies estructures, que aquesta gent pugui, com a mínim, parar els primers cops i després veure de quina manera podem acabar-ne sortint, perquè el clar. Que es tracta és sortir de tot sortir-ne, això, no podem estar constantment sortir-ne, però clar, la pobresa energètica no és tan sols la mancança d'aigua, de llum i de gas, sinó, Maria, tu sabràs els efectes que pot suposar això a la persona, d'aquesta pobresa, tant a nivell de salut, psíquic, físic, Maria? A nivell de salut és important, sobretot quan es tracta, bueno, qualsevol col·lectiu, però normalment... sobretot en persones grans que viuen en cases velles, manca de calefacció vol dir excés d'humitat, a més, sobretot a Terrassa tenim i sabem que les cases de planta baixa ens arriba la humitat fins a 2 metres de terra, la qual cosa vol dir que si no hi ha calefacció, a més s'incrementa la humitat, amb la qual hi ha més problemes de salut en els ossos i als pulmons, al sistema respiratori. El qual provoca greus problemes d'això, de salut. I després, psicològicament, de tota manera, també hi ha de diferenciar dues coses aquí. Les persones grans, sovint, com que han viscut anys molt durs, estan més acostumats a passar-ho malament. Moltes vegades... Però, Marià, ja ho han passat molt malament durant tota la vida. Ara els toca estar tranquils i estar en un habitatge digne, no? No, com a objectiu, sí, home, sí, no? Només faltaria. Clar. Però el que em refereixo, que mentre que un jove es queixa, sí. La persona gran de vegades li sembla normal. Vull dir, arriba un punt que diu, bueno, si és com sempre, si és com abans, vull dir que... I en aquest sentit hem d'estar més atents en els col·lectius de persones grans, justament per això, perquè tendeixen a ser més resistents al patiment i no es queixen tant i no reivindiquen tant com els joves. Clar. Llavors, quan sabem tot això, Marià, tots aquests problemes que afecta a la renda familiar, que afecta al preu de l'energia, a l'eficiència de l'habitatge, quines solucions podem trobar? Sabem el problema? Sabem qui pateix el problema? Quines solucions? Des de l'Aliança teniu alguna solució o almenys alguna proposta, Xavier? Les solucions s'han d'enfocar de dues maneres diferents. Una és immediates. Les immediates és el que exigim sempre, exigim a l'Aliança quan anem a les taules, tant de la Generalitat, la del síndic, o quan fem difusió del tema de la pobresa energètica. Solucions immediates s'han de garantir uns serveis mínims, uns serveis bàsics a totes les llars, sobretot a les llars que estan patint el tema de vulnerabilitat. Vale? El segon tema que s'ha de resoldre, però immediatament, és acabar amb els talls indiscriminats de subministre. O sigui, no té sentit que les empreses subministradores puguin tallar el subministre d'una llar només per l'impagament d'una factura sense saber quina situació de vulnerabilitat viuen les persones que han en aquella llar. I el tercer que exigim des de l'Aliança és defensar els drets humans. O sigui, els estats... Parlem a la segona part. El tema dels drets humans, no? Perquè hi ha moltes lleis normatives que després a la segona part ens explicarem. Però abans d'acabar, que ens queda la primera part, vull que ens expliquis, Maria, molt ràpid, quines actuacions esteu fent a Creu Roja per intentar pal·liar aquestes problemàtiques, breument. Bueno, de moment, en aquest any 2014 hem fet 5 pagaments puntuals, 4 de llum i un de gas, parlant al col·lectiu de persones grans. Per alguna raó han vingut a Creu Roja en lloc d'anar a serveis socials i de tota manera hem coordinat, vol dir que permanentment estem en contacte amb serveis socials i el que sí que fem és pagar els rebuts, és a dir, agafar el rebut físicament i anar-lo a pagar. I el pagueu vosaltres? No donar els diners, en cap cas es donen diners, sinó que es va i es paguen els rebuts. Hem fet una prova pilot, estem fent, de bugaderia a domicili per persones grans de les que tenen baixa mobilitat, que no surten de casa i tenen dificultats per rentar-se ells la roba, va un voluntari, els hi recull la roba,
es renta i els hi torna la roba neta ja. Marià, ho deixem aquí perquè és un punt molt, molt important. Fem una petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres i el Marià ens explicarà moltes més coses. Us esperem, en 3 minuts tornem a estar amb tots vosaltres.